Hola, guapíssims! A veure, per respondre aquelles preguntes que vau fer de Roma, que aquestes preguntes són de nens més grans, eh? Nosaltres farem una petita pinzellada, d'acord? Perquè, clar, quan aneu a cinquè, les mestres de cinquè us voldran parlar de Roma. I no direm que nosaltres ja hem parlat, eh? Serà un secret, d'acord? Però sí que us farem una petitó, una petita, petita, petita pinzellada. Sí que us diré que Badalona, a l'època dels romans, es deia Baetulo. Quin nom? Baetulo. Una mica estrany. Però, bueno, els romans el deien així. I també us diré que sí, que hi ha restes en el Museu de Badalona i que anireu a veure aquests restes al museu, però quan feu cinquè, d'acord? Ara no, però us he deixat un vídeo molt curtet perquè pugueu veure una miqueta, sí. I us he deixat un vídeo també que ens expliquen coses dels romans. Espero que amb això ja tingueu prou, d'acord? Un petonet.